Produït per Paleàrtica Films i per IB3, una trentena de persones han treballat en aquesta història que planteja què hauria passat si l'eminent naturalista britànic hagués visitat les Balears tal com va fer a les Galápagos durant la primera meitat del segle XIX. Un viatge fictici que arrenca fa 5 milions d'anys i ens porta fins a l'actualitat. Un relat que, a més d'evidenciar que Balears hauria pogut ésser la font d'inspiració de l'origen de les espècies, també vol donar a conèixer els valors naturals de les nostres illes. A través d'aquesta història fictícia, mostrant la realitat de la fauna i la flora de les nostres illes, mostrant la fauna del passat, des de fa 5.000 anys, des de fa 5 milions d'anys, la fauna el 1835, quan ell arriba a les Balears, i la fauna actual, per això una mica de comparació del que hem perdut i del que encara ens queda per protegir. L'estrena a Menorca d'Illes Balears, les illes que Charles Darwin hauria volgut conèixer, serà dissabte capvespre als cinemes Ocimax de Maó, dins el cicle Cinema i Biosfera del Festival de Cinema de Menorca, després de l'èxit que ja va assolir fa un parell de setmanes el Festival Palma Muntanya Film. Una passa més en la trajectòria d'Escandell, després dels tres guardons internacionals que ja es van dur per Nàufrags de l'Evolució.